moment ara per la tertúlia, per l'anàlisi amb els nostres experts, després d'aquesta crisi que viu el Nàstic amb aquesta nova etapa. Tercer entrenador d'aquesta temporada, Dani Vidal, que es fa càrrec de la banqueta grana. Tercer entrenador, com diem, del Nàstic aquesta temporada. I amb vistes al que passi amb el partit amb el Centre d'Esports Sabadell, ja sabeu, encara queda tota una segona part per disputar-se, però el Nàstic, amb aquest resultat provisional del Sabadell, estaria a només un punt dels jocs de descens i a nou també dels jocs de play-off. Aquest diumenge estrena Dani Vidal al capdavant de la banqueta grana, ja sabeu, aquest partit Nàstic Real Societat B en directe per Ràdio Ciutat de Tarragona. Anem a reflexionar sobre aquestes tres derrotes consecutives que porta el Nàstic de la fi de l'etapa d'Iñaki Alonso. Hi ha moltes qüestions més i ho fem, com no podia ser d'una altra manera, amb els nostres experts. Primer saludo a l'Adrià Tella. Adri, com estàs? Molt bé, bona tarda. I també saludo al Jonay González. Jonay, com estàs? Molt bona tarda, benvingut a la Banàstic. Molt bé, moltes gràcies. Doncs escolteu, anem a parlar una mica d'aquesta situació, sobretot de com han evolucionat els fets, perquè, vaja, ha sigut una situació molt precipitada després del partit de l'Eldense, després d'aquesta derrota 0-4. No sé com vau viure doncs, aquesta destitució d'Iñaki Alonso. Bé, la destitució esperada, la veritat. Jo crec que tots sabíem, pensàvem que si l'equip queia a casa, Iñaki acabaria, i més tal com va caure, crec que hi havia pocs dubtes. A mi no em va agradar gens que fos als dos minuts d'acabar el partit, sense donar-li temps gairebé ni... Imagino que ell ja s'ho pensava, no? Però crec que hi ha maneres i maneres de fer les coses. Iñaki no mereixia un tracte com aquest, perquè crec que ha fet la feina que ha pogut, no ha tingut sort ni era el moment perquè li sortissin les coses aquí, però fer-lo fora els dos minuts, de la mateixa manera que ha com a mala per, imagino que escudar ràpidament una derrota que fa molt mal al 0-4 a casa al nou estadi, però crec que hi havia altres maneres de fer-ho. A partir d'aquí, doncs, el que dèiem, esperat. Un dia trist, però no inesperat. Crec que jo tenia molt clar que si l'equip rebia un cop abans de fer-lo ell, tindria un partit d'aquest tipus, perquè arribava un rival que està molt fet, que està en un pic de confiança absolut, és el líder intractable, i el Nàstic li va posar totes les facilitats a partir de que va encaixar el primer gol. A partir d'aquí, canvi d'entrenador, un mes que passa per aquí en els últims anys, i tota la sort del món a Dani. És veritat, jo no sé, i ell ha dit que és l'oportunitat de la seva vida, i és evident que ho és, que segurament ell no esperava que pogués arribar en un altre moment que no fos en un moment de crisi absolut, com el que és, i té part de raó pel perfil d'entrenador que és, perquè no ha sigut exjugador, etc. Però no deixa de ser un marrón tot i ser una oportunitat. Per mi és un marrón clar, perquè la plantilla està en un moment molt complicat, i a més és una plantilla que ell ja coneix, perquè ha viscut aquest darrer any i mig amb aquests jugadors, sap que molts tenen molt nivell, però també ha vist aquests últims mesos que estan ara mateix en un moment molt i molt delicat. Jo deia, com has viscut aquesta evolució del Nàstic, no? Amb aquesta nova etapa d'Iñaki Alonso, només 5 punts aconseguits, 3 derrotes consecutives, tu li hauràs donat més marge? Home, jo estic amb l'Adrià. Jo crec que tothom esperava que si el Nàstic no aconseguia guanyar contra l'Aldenc, Iñaki Alonso posaria punt i final. I sobretot, el debat estava una mica en com cauria, perquè pràcticament era inevitable que cauria, ho diem, no? L'Aldenc porta una ratxa increïble i el Nàstic tot el contrari, les sensacions que dona el camp no són gaire bones. Llavors, el que ens plantejaven una mica era saber si Iñaki Alonso o el Nàstic d'Iñaki Alonso donaria la cara o se'l veuria una bona imatge com per poder seguir una setmana més. No va ser així, jo crec que fins i tot un punt de que se li va demanar molt poc al Nàstic el passat cap de setmana, i al final és inevitable que Iñaki Alonso doncs posés el seu punt i final. En aquest cas també estic molt d'acord en que és una mica cruel com acaba. Jo no sé si ja ho sabria abans del partit que si perdia estava fora, perquè quan va sortir a roda de premsa ell mateix ja ho diu. Llavors espero que fos abans del partit que ja li diguessin que si perdia estava fora, i que no sigui una trucada justament, o una trucada, o que baixi el propi president a dir estàs fora, perquè això em sembla encara més cruel, però bueno, punt i final. I a veure què tal Dani Vidal, perquè és el que ara ha de ser un revulsiu, i jo crec, per mi, és el que s'hauria d'haver fet abans de l'arribada d'Iñaki Alonso, per les sensacions que deixava el Nàstic i perquè al final si vas al mercat a buscar un entrenador, ha de ser un entrenador que sàpiguis que la seva feina farà que millori la imatge del Nàstic, sí o sí.
Em parlàvem d'aquest nou nàstic de Dani Vidal, que hem vist aquestes dues rodes de premsa, sobretot amb la intenció de joc que té, i sobretot, ho deia Dani Vidal, no veurem el nàstic de Dani Vidal perquè no té una pretemporada, no té una situació normal, tot i que ell ja era conscient que li arribaria l'oportunitat d'aquesta manera, no? Una situació urgent, però vaja, veient aquestes urgències de resultats, és que també és complicat gestionar aquesta situació. Absolutament, Dani Vidal no ha fet res més que dir en la seva presentació el que ha passat aquí a Tarragona des de fa molts anys, que és que quan un entrenador arriba a mitja temporada en un club que està en una situació molt delicada, molt lluny dels objectius que li tocaria lluitar, no tens temps per fer absolutament res del que tu t'agradaria fer com a projecte. A partir d'aquí és evident que el Nàstic ara mateix necessita guanyar, sí o sí, i Dani ho sap i ho ha verbalitzat, però repeteixo que és un tema que ja coneixem aquí a Tarragona. Fa molts anys que passen moltíssims entrenadors cada temporada i que consti que, com a excepció, aquesta vegada, crec, i no per culpa d'Iñaki, sinó per la situació, crec que el canvi era evident, s'havia de fer, sí o sí, més enllà de qui fos el substitut, i Dani ara li tocarà, doncs, per mi, l'única resposta d'aquest equip, i sentint-ho molt, i crec que Dani té moltes aptituds com a entrenador i les podrà mostrar, i espero que l'equip es salvi i l'any que ve tingui un projecte, però per mi, ara mateix, l'única reacció possible del Nàstic és que guanyi 2-3 partits seguits i canvi la dinàmica a partir de les victòries, perquè si no, a mi em costa molt pensar que cap entrenador, absolutament ningú, pot canviar aquests futbolistes més enllà o continuant amb mals resultats. És que em dona la sensació també de que no és una cosa tant del joc que disposa el Nàstic, sinó d'un cop ja moral. Es necessita una victòria per trencar la dinàmica i per sortir del pou, perquè si no s'aconsegueix aviat, ja et veus a baix i és impossible aixecar el cap després. També ho explicàvem, que qui ha de fer una passa endavant són els jugadors. Al final també s'han canviat dos cops d'entrenador, també de la manera com s'ha fet el projecte. Dani Vidal serà capaç de treure tot el rendiment dels futbolistes que ja coneix de fa ja temporades, amb l'etapa de Raúl Agné, també d'Iñaki Alonso, amb aquesta continuïtat que se li ha donat de segon a primer entrenador. Jo espero que ho sigui. Tinc molt clar que Dani ha viscut com a segon entrenador aquesta etapa, especialment la d'Agné, perquè la d'Iñaki ha sigut molt, molt breu, però tinc molt clar que Dani té la seva personalitat i té les seves característiques com a entrenador. Sempre ha sigut entrenador, i també ho ha dit ell això, que tot i que ara ha sigut segon un any i mig, ell sempre ha sigut primer entrenador, i que és la seva ambició. Ell no volia seguir molt més temps com a segon entrenador, i que el seu projecte segurament es podrà veure si té l'oportunitat de salvar l'equip i continuar l'any que ve. Però a partir d'aquí, jo espero que sí que a partir de les victòries, i amb molta sort, espero que la tingui i que es donin aquests petits punts de fortuna i acabi traient resultats per poder créixer i fer créixer l'equip. I per mi la seva missió és que jugadors que ja coneix i coneix molt bé, i en alguns casos que ha tingut en la bona versió i en la versió dolenta, passin a partir de millorar poc a poc a nivell col·lectiu a millorar a nivell individual, perquè si no, tinc molt clar que serà molt complicat salvar la categoria. I a partir d'aquí passa per una cosa que també ha dit Dani avui, que és el tema de recuperar el Nàstic de casa. Per mi, quan parla d'això de Navidad, parla d'un Nàstic que ell ha dit que és un tema històric del Nàstic, que sempre que ha sigut un equip ambiciós, que ha generat problemes al rival, que ha guanyat sovint, per mi fa referència directa al Nàstic d'Agné, ho dic sincerament. Per mi el Nàstic de Raúl Agné en la seva etapa a casa ha sigut un equip molt difícil de millorar en registres. Ha sigut un equip que, més enllà de com hagi jugat, ha guanyat una quantitat de partits impressionant i durant molts partits ha donat sensació de generar perill amb facilitat, de córrer al rival quan li ha convingut, quan anaven marcadors per sota, han aixecat. Per tant, jo crec que això sí que Dani té clar que ho necessita, perquè si l'equip no millora el nivell a casa i recupera aquella sensació de poder guanyar, l'equip està al pou. Amb els resultats fora de casa en aquesta categoria, jo tinc molt clar que no, ni que milloris versions, no guanyaràs partits amb continuïtat fora, perquè és impossible, perquè està molt igualat, perquè hi ha molt nivell, i si no comences a sumar de 3 a casa, el Nàstic es veurà en una situació molt complicada. I com recuperar efectius, Jonay? Els coneix bé, però tot i així és difícil guanyar-se la confiança dels jugadors també en una situació límit com aquesta, que és l'única de salvar la temporada, com a mínim aconseguir la permanència. Jo crec que aquí també han d'estar en línia el que és la plantilla amb l'entrenador, saber que tots dos estan en una situació complicada. Dani Vidal arriba passant per totes les categories del Nàstic, així que sent els colors realment. Molts jugadors de la plantilla tenen també aquesta ambició de sentir-se part del Nàstic, i jo crec que aquí és on pot haver aquest pas de saber que ara mateix és un moment complicat, però que s'han de recolzar tots dos. Dani Vidal necessita que els jugadors ja no treguin només la seva millor versió, sinó donar aquesta passeta endavant de
potser hem de patir una mica més en els entrenaments, en els partits, perquè hem de treure aquests, aquests partits complicats, com el d'aquest cap de setmana, i com serà ja a partir d'aquí fins al final de la temporada. I els jugadors també demanaran una miqueta més a Dani Vidal, sobretot també amb sabent que el que es troba és un marrón, com ha dit ell, però que s'ha de tenir paciència, la justa, perquè no queda molt de temps, però sí que aquesta petita paciència per acabar de confeccionar els detalls i saber on vol estar el Nàstic al final de temporada. 5 punts de 18 possibles, amb l'etapa Iñaki Alonso, amb aquestes 3 derrotes consecutives, clar, són números esfereïdors pel que és el Nàstic. En aquest cas, si no surtis bé l'aposta de Dani Vidal, què haurem de fer? Home, jo, tu saps que jo no sóc gens amant de fer canvis d'entrenador i recalco que crec que el d'Iñaki, més per context que per qui era ell, aquesta vegada tocava, jo crec que ara ja sí, i tots ho tenim clar, espero que és Dani Vidal fins al final, més enllà de com surti o no. Podem parlar de la continuïtat de la temporada vinent, que espero que surti bé i sigui que sí. La part bona de Dani, a diferència de molts altres entrenadors, per mi, és que arriben a un punt de no retorn ja. És a dir, espero, com a mínim, que els objectius siguin molt clars, que salva la temporada, que és igual, salva la categoria, que ningú li hagi, parlo de la zona noble del club, li hagi demanat res més que salvar la categoria. Per tant, temo que l'objectiu, i és un objectiu de mínims, que ara s'ha convertit en realitat, però era de mínims, i a partir d'aquí li serveixi per quedar-se la temporada vinent. Jo, primer, espero que no surti malament, òbviament, i crec que no ho sortirà. Crec que el Nàstic té nivell suficient per salvar la categoria, tot i que em preocupa la situació de la plantilla ara mateix, és evident, i a partir d'aquí que la temporada vinent hi hagi un projecte amb Dani Vidal al capdavant. Mm-hmm. Jo estic en la mateixa línia. Jo crec que Dani Vidal fins al final, i que passi el que hagi de passar. Jo crec que fins i tot ja és per una qüestió de lògica. Si canvies un altre cop d'entrenador, no sé qui poses. Si poses algú encara que és del Nàstic, mira, t'ho puc comprar encara, entre cometes. Però si tornes a fitxar un altre entrenador que ve nou a Tarragona, s'ha de tornar a guanyar la confiança. O sigui, és un altre esforç extra per tota la plantilla. Jo crec que, per qüestió de lògica, ha de ser ja Dani Vidal fins al final, i jo crec que, de fet, és el que deia abans, és el que jo hauria fet quan fas fora Raúl Agné. Confiar en algú de la casa que pugui tirar endavant el projecte i, escolta, al final sentir els colors del Nàstic, endavant. Doncs escolteu, la Real B, un filial en projecció de primera, també per molts un equip que dels que millor juga de la categoria. Com ha de plantejar el partit? Perquè també amb aquesta setmana d'entrenaments també és difícil intentar implantar una idea, o fins i tot ell ho ha dit, que no veurem el Nàstic de Dani Vidal, sinó que urgeixen els resultats i mirar sobretot el curt termini. Quin partit us espereu? Jo crec que va per aquí la cosa. Una de les parts positives de que segueixi Dani és que ja coneix a tota la plantilla, de que no ha de passar un procés d'adaptació com ha de passar tothom quan arriba un nou club. És cert que tindrà els seus matisos i tindrà les seves idees pel partit contra la Real, però que al fi i al cap ja coneix a tothom i sap com funciona l'equip. Per tant, entenc que el que vol és recuperar les bones bases que tenia aquell equip que ell va entrenar amb Raúl Agné fins fa poc, perquè jo crec que és el camí més ràpid i el més senzill perquè el Nàstic millori. A partir d'aquí, la Real ve... És un dels equips que juga bé a futbol, és un dels equips que té molt talent, que porta les coses, fent les coses molt bé des de fa molts anys, des de la futbol base fins a arribar al primer equip, perquè hi arriben jugadors, i no un ni dos, bastants, any rere any. A partir d'aquí, és un equip que té la capacitat d'associar-se, i és cert, perquè té jugadors de qualitat, però és un equip que li agrada molt el futbol directe, ho ha dit avui i Dani Vidal, no com a futbol directe, sinó futbol vertical. Li agrada atacar els espais, li agrada fer mal, li agrada anar a porteria. No és un equip que tingui, com podem imaginar el Barça, per exemple, la necessitat d'implantar-se camp contrari, sotmetre't amb la pilota i tu tenir-te tancat a l'àrea rival, sinó que serà un equip que intentarà treure el Nàstic si el Nàstic va pressionar dalt, que és una cosa que Dani ha dit que té la idea de fer per atacar-li els espais, per atacar-lo per bandes. Per tant, imagino que té clar, i ho ha dit ell, on estan els punts forts de la Real i els punts febles. Crec que tal com està el Nàstic ara mateix, jo crec que una de les claus hauria de ser el futbol directe del Nàstic. És cert que les baixes de Pablo i Lupo són molt greus en aquest sentit, perquè treuen dos peces que et donarien molt en això, especialment Pablo. Estarà Guillermo, entenc, que acompanyat de Marc Fernández, vull suposar, i a partir d'aquí, doncs, aquest futbol directe, el de tenir molta més presència per bandes i centrar més pilotes, el filial de la Real, tot i que té bons futbolistes a nivell defensiu, no deixa de ser un filial i són jugadors que poden tenir desconnexions en la defensa d'àrea. Pilota aturada al Nàstic a nivell defensiu ha de ser un equip diferencial, millorar-la molt a nivell defensiu també li toca a Dani.
Per tant, a tot això, fer-li mal a partir d'aquestes situacions en les que un filial com la Real pot patir. Com plantejaries el partit, Jonay, davant aquestes urgències i també tenint aquestes poques setmanes de feina? Bueno, pues aquí sí que és que coincideixo amb el teu, ja no puc fer tant tonga sol aquí, eh? Estic segur que Dani Vidal tornarà sobretot a un plantejament similar al de Raúl Agné, sobretot perquè fins ara és el que ha funcionat més. Llavors, a partir d'aquí, sí que els canvis que tingui en ment perquè l'equip pugui tirar endavant. De fet, avui ha dit en roda de premsa que al principi de setmana tenia un 11 inicial i ha canviat bastant aquest divendres. Llavors, també pot ser la situació dels jugadors, com arribin, com se sentin realment dins del camp. I a partir d'aquí, doncs, jugar, jo crec que sense por. Els filials, la part positiva que tenen és aquestes desconnexions i la part bona fins i tot de la Real Societat és que és un equip que anirà a jugar, que saps que és l'estil que el Nàstic millor competeix, perquè moltes vegades el Nàstic s'estanca contra els equips que pitjor juguen a futbol. Doncs és la millor opció perquè el Nàstic ens demostri realment que és un equip que hauria d'estar dalt i que ens doni aquesta sensació. Es pot perdre perfectament, perquè en una setmana és molt difícil que l'equip sigui el que vol Dani Vidal, però que sí que donis aquesta imatge o aquesta sensació de perill i de que potser no guanya el partit, però que pots emportar-te un puntet davant un rival que està competint molt bé aquest any. Escolteu, vull fer un últim apunt, també, parlant d'una situació també que és important a Can Nàstic. Diumenge també es farà una mini trobada amb els socis, es farà durant el matí, es farà en un xiringuito de platja. Nosaltres hem intentat contactar amb aquest propietari, Frederic Wester, que no vam obtenir cap mena de resposta. Clar, una part del futur del club, amb un home que cada cop s'està apoderant una mica més del Nàstic, doncs és important que ho sàpiga no només una part del soci, sinó també gran part dels aficionats del Nàstic. I a partir d'aquí també, al fil d'aquesta pregunta, també evidentment ara estem parlant de la permanència, però també de la llosa, que això significa no pujar de categoria, que era on s'havia marcat el club els comptes d'aquesta temporada. La veritat és que a mi és el que em genera més dubtes, realment, més enllà de la parcel·la esportiva, perquè la parcel·la esportiva no deixa de ser una situació que ja hem viscut en els darrers anys. Potser hem arribat ara a una situació més límit, però no tan més límit, perquè se va anar bé amb Xavi Bartolo i Toni Salgrat. Vam tenir una temporada que es va aturar per la pandèmia, que el Nàstic va estar bé realment a prop del descens a tercera divisió, per tant no és tan nova. Però a nivell institucional costa molt encaixar què vol fer el Nàstic, què passarà en els propers mesos. La presència de l'inversor suec, jo entenc i trobo fantàstic que els socis aficionats tinguin inquietuds i que ell hagi respost per xarxes i hagi fet aquesta quedada, però és el que dius tu. Crec que, i ja no perquè els mitjans intentem arribar a ell, sinó crec que el club, en aquest cas, hauria de ser molt més transparent i des del moment en el que entra algú, explicar qui és aquesta persona i quin paper juga i quin paper vol jugar. Bàsicament perquè és ell mateix qui a través de xarxes i deixant-se veure s'ha mostrat que està implicat en aquest Nàstic. Per tant, la gent ho sap perquè ell ho ha dit. A partir d'aquí, entenc que a la trobada aquesta poden sortir moltes coses que la gent no sap, per tant és d'interès, però també entenc que si el club no està transparent no permetran accés tampoc que ara ell, perquè li ha vingut de gust quedar directament amb aficionats i socis, sigui tot lo transparent que ell voldria ser o que li agradaria ser o que pogués ser en una altra situació del club. Mm-hmm. Clar, de fet, tampoc sabem a què ve expressament. La intenció del Nàstic era pujar de categoria. Si et mantens, encara entenc que vingui algú a posar pasta, però si perds la categoria, no sé fins a quin punt una persona... És que ningú ha explicat res. Hi ha molta incertesa per part del Nàstic, que no ha explicat res, i per part d'aquest possible inversor que realment no sé fins a quin punt vols arriscar amb un projecte que ara per ara no saps on acabaràs la temporada vinent. Clar, llavors, jo et parlava fa unes setmanes de que segurament una opció, si no aparegués aquest tipus d'inversor, perquè si apareix jo la descarto, perquè entenc que vindrà amb ambició de convertir-se com a mínim en un club professional, si no vingués aquest tipus d'inversor, crec que el futur del Nàstic hauria acabat passant com el que ha passat a Sabadell, per exemple, que és a l'espera d'un inversor, convertir-te en un club que baixi les prestacions a nivell econòmic de la plantilla, faci una plantilla
pues, amb l'ambició de competir i fer les coses bé, però sense marcar-se objectius del que veiem cada temporada aquí, que és anem a quedar primers, que és un absurd completament, perquè et maten les expectatives any rere any, i convertir-te en un equip que competeixi a partir d'una plantilla doncs, de gent jove, d'apostes, d'algú que sàpigui de futbol, que aposti per aquests jugadors, però això amb la presència d'aquest inversor ho fa trontollar una mica, perquè evidentment dona la sensació que aquesta persona vindrà per convertir el Nàstic en un equip com a mínim al futbol professional. Intentarem estar pendents i evidentment felicitar el Marc Monforte que el va anomenar per Twitter, ho ha aconseguit, nosaltres no ho vam poder aconseguir, i també intentarem doncs, estar pendents de tot el que digui aquest inversor suec que també cada cop doncs, està tenint com més accions dins del club i del Nàstic, i evidentment ens agradaria preguntar-li doncs, quina és la seva perspectiva de club. Doncs Jonay González, Adrià Tella, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos a davant Nàstic, i res, i diumenge a les 12 doncs, veurem aquest nou Nàstic de Dani Vidal. Un plaer. Un plaer, moltes gràcies.